La veu del poble no podrà ser callada, car fructifica i arriba a l'estatura de la còlera i l'àvare. La veu del poble és la veu més amada, la que més canta, encara que la vessen damunt l'asfalt impune. La veu del poble mai no demana guerra, només reclama els drets que bestialment li neguen amb cops, presons i espasa. Però no juguis amb la veu que castigues. Creua la terra, creua rius, incendia l'univers com bandera de llibertat guanyada. Ressonen la guitarra i es torna caragola, i onada impetuosa contra la gran vergonya dels que voleu callar-la. Tot el món ens escolta fins la darrera nota.